Avui ens hem acostat a una granja de vaques de Riudarenes a saber si servim per la feina. Avui estem a la granja del Mas Gelats Vell a conèixer en Damià i la seva granja familiar. Endavant, Damià. Bon dia. Què Com tal? estem? On estem, oi? Doncs sou a Mas Gelats Vell i doncs som una granja familiar que munyim 140 vaques i ens dediquem a produir llet. Som els dos socis, el meu pare i jo, i després una assalariada. A nivell de granja, això has dit que munyiu 140 vaques? És gran, és petit? És una granja tendint a petita. Tenim en total 260 animals, 160 vaques adultes i munyim 144, 145, amb una producció diària de 5.700 litres. Quanta llet fa una vaca? Doncs aquí Pots posar una mica els números, de promig més o menys al prop dels 39 litres. Vale. I pots trobar vaques des de 60 fins a 25. Com saps la llet que produeix cada vaca? Bé, doncs aquí, com pots veure, per exemple, en aquesta vaca, porten un collar. Vale. I a través d'aquí sabem les hores que mengen cada dia, les hores que remuguen, sabem també la seva activitat diària, és a dir, com s'està comportant, i ens serveix també per volcar totes les dades de la munyida a l'ordinador. Tot això ho teniu a nivell informàtic i automatitzat? Correcte, sí. Perquè abans entenc que també tenien un número les vaques i l'havies de controlar molt més tu o segueixes sapiguent cada una quin és? Continuem sapiguent cada una quin és, però abans era més una qüestió sensorial, del que tu veies, de tu com percebies que estava l'animal, i a través del collar tenim una informació més fiable, més diària, guardada, i de seguida que en aquest animal li pugui passar alguna cosa fora del normal, doncs ho sabem. Normalment quan veus el menjar de les vaques, no? T'imagines que potser mengen palla o pinso o alguna cosa així? Aquí sembla que estigui tot més barrejat. Què hi ha? Doncs, com bé dius, això és una barreja. Vale. D'acord? Que es fa en un carro amb un, que ens hem d'imaginar com un turmic gegant. Vale. Aquí pots veure palla, hi pots veure blat de moro, ensitjat de blat de moro, ensitjat de rei gras, que això, una part molt important ens la produïm en els camps que tenim a la granja, i una altra part la comprem a agricultors de la zona que ens ajuden. Teniu molts de camps per les 260 vaques que teniu? Gestionem unes 140 hectàrees. I amb tantes hectàrees no en teniu prou, No totes es dediquen a l'alimentació dels animals, hi ha una part que es dediquen a cultius millorants del sòl, com la colza o la crotalària, per exemple. Vale. I després això no ho destinem Al seu menjar. Exacte. I així, les compres externes, entenc que mireu si hi ha proximitat, si no, què teniu en compte? La proximitat, tenim en compte també el compromís dels agricultors cap a l'empresa i que ens produeixin bons aliments de qualitat i si pot ser de proximitat, doncs molt millor. Perquè entenc que hi han d'haver-hi uns estàndards tant amb el menjar com amb la llet que es produeix. Sí. De fet, per produir llet de qualitat, el principal és tenir menjar de qualitat. Vol dir un menjar que ens aporti tants nutrients com sigui possible, que després estaran transformats a la llet. Vale. I la llet ha de complir uns estàndards bàsics de greix, de proteïna, de lactosa. I això ho mediu abans de vendre-la? Com funciona el format aquest, això? Ve la gent aquí a buscar-la, ve un camió? Ve un camió cisterna que se l'emporta en una planta que és propietat dels socis de la cooperativa. Vale. I abans de descarregar la llet mirem totes les qualitats imprescindibles perquè sigui apta per al consum humà. Vale. Has parlat de cooperativa? Us heu hagut d'ajuntar uns quants? O ja és un format que es treballa habitualment? Sí, ens hem ajuntat uns quants ramaders, en total entre 35 i 40, depèn del moment. Vale. Que ens vam ajuntar una mica, és un perfil de ramader de granja familiar, petita granja, i ens hem ajuntat per fer pinya i comercialitzar la nostra pròpia marca, comercialitzar la llet dels ramaders a un preu just i equitatiu.
Vale, per tant, entenc que també els mateixos estàndards que et poses tu se'ls posaran els altres 35-40 socis. Sí, sí, sí. I el nom de la cooperativa és? Lletera Campllón. Una de les coses més importants de la granja de vaques, a part de l'animal, és la llet. Ens ensenyes el procés aquest de munyir? Perquè entenc que a mà no ho fas. No, tenim 2 robots Vale. que les vaques doncs, poden entrar-hi més o menys cada 6 hores Vale. i elles són les que trien doncs en aquests intervals quan es volen munyir. O sigui, va automàtic, la vaca quan necessita munyir-se bé. Sí, quan ella necessita munyir-se bé, llavors nosaltres el que fem és supervisar Vale. 2 cops al dia que s'hagin munyit totes, que el procés hagi anat bé i I això ho veus amb l'ordinador, el mòbil... amb una aplicació del mòbil. Molta tecnologia. Doncs aquí, per exemple, podem veure la vaca 822 que s'està munyint, està esperant que faci... Això és, la llet d'aquí és el que es pensa que a la màquina que farà. Ara mateix doncs, veiem que aquesta vaca està produint la llet que la màquina espera que faci. I ara aquí podem veure, aquí a la lupa, individualment, cada quarteró, quin tipus de llet, o sigui, la qualitat de llet que ens està traient, que s'analitza amb tots aquests paràmetres que podem veure aquí. I així, doncs, si hi ha qualsevol anomalia, doncs, podem anar directament al quarteró que està fallant o que té algun problema. Aquestes són les peces que van col·locades a cada mugró de les vaques, que trauran la llet dels quarterons. Aquí, doncs, per exemple, podem veure un tubet, que és el que aplica el desinfectant quan han acabat de munyir, Vale. per tal de que no agafin infeccions. I bé, aquí podeu veure la càmera, que és la que fa servir la màquina per guiar-se per col·locar en els mugrons corresponents. Damià, com és el dia a dia en una granja? Quines tasques fas? Doncs comencem supervisant la munyida, que s'hagi fet bé durant la nit, Vale. i després doncs, ja passem a alimentar les vaques, cuidar una mica el jaç i l'espai aquest de descans, alimentar els vedells petits. Perquè en aquest espai s'alimenten fora i en aquí jeuen? Sí, o sigui, elles s'alimenten aquí en aquesta zona, que tenen menjar sempre que volen, Vale. que està també dissenyat per un nutròleg, i després doncs, tenen aquest espai d'aquí perquè quan han acabat de menjar doncs, es vinguin a tombar i a descansar. Vale. Per tant, elles sempre que vulguin menjar poden? Sempre. No és que els hi regulis o hi ha algun moment del dia... No. Elles tenen menjar tot el dia i tota la nit Vale. i doncs, fan una mica la seva. Quan volen menjar, mengen, quan volen beure, beuen, i quan es volen munyir, es munyen. I així, a nivell de benestar animal, en destacaries alguna cosa o hi ha alguna mesura que... Bueno, al final el benestar passa perquè doncs, tinguin una bona alimentació aquí, tinguin un llit confortable i després doncs, que tinguin un bon tracte amb les persones, com podem veure amb aquesta. Sí, gaire espantada no està, eh? No. Què està passant aquí? Què és això? Doncs això és una màquina que cada hora va passant a treure els fems, Vale. tant els fems com els purins que generen les vaques. I de què en feu, de tot això? Doncs això ho fem servir per abonar els nostres camps, que després serviran per alimentar les vaques. Aquestes hectàrees formen part d'aquestes 140 que has dit que treballàveu? Sí, aquí ara en veus unes 10, que ja ha sembrat doncs, farratge, que això doncs, és rei gras, i això es sega allà al mes d'abril i es fica tot en una trinxera Vale. i serà menjar per les vaques. No ha tingut moment per sonar el telèfon. On estem, Damià? On te'ns has portat ara? Doncs ara som amb els animals més petits de la granja. I bueno, doncs aquí tens, per exemple, una vedella frisona, que és la raça per excel·lència de les granges de vaques de llet. D'aquí a Catalunya o és general aquesta? General. És una raça que ha sigut seleccionada explícitament per munyir i supera productivament a totes les altres races que hi ha que podem trobar en el món. Vale. I així, siguent tan petites, acaben de criar, ja com funciona? Per què les teniu aquí separades? Les tenim separades per... Bueno, és una vedella que va néixer ara fa 2 dies, Vale. es va separar de la mare per temes principalment sanitaris. No? Al final és un animal que encara no té el sistema immunitari desenvolupat, Vale. i per tant ha d'estar en un lloc el màxim controlat possible, tant d'humitat, de contacte amb altres animals. Al final doncs, és
És una criatura petita i molt vulnerable. I és la manera que tenim doncs, de protegir-la de les malalties. Vale. I ara aquesta acabarà sent una vaca productiva, entenc? Sí. Quant de temps ha de passar o us la quedeu sempre vosaltres, us l'emporteu a algun lloc? Sí, les femelles es queden aquí a la granja i van pujant Vale. fins que al cap de 2 anys arriben a ser mares. Per tant, ara durant 2 anys les tens separades fins que arribin en tots els llocs aquests que hem vist. Sí, l'únic que només sola hi estarà 15 dies. Vale. A partir de 15 dies ja comencem els agrupaments i anirà passant per distintes etapes fins que arribi doncs, a aquesta nau que tenim aquí. Hem sentit molt en porcs, no?, que hi ha la grip porcina. En vaques hi ha alguna malaltia que preocupi o ha passat per aquí prop o hi ha alguna cosa emergent? Bueno, aquest any, doncs, per exemple, hem tingut la dermatosi nodular, Vale. contagiosa, que és una malaltia doncs, relativament nova a Europa, que ha estat afectant granges de Alt Empordà i Gironès. Per tant, estan relativament a prop. Sí, de fet nosaltres estàvem dins del radi d'afectació. Vale. I en aquí no has detectat res, no sé si es fan revisions, com es treballa aquí? Bé, en principi amb unes mesures de bioseguretat molt restrictives Vale. i després doncs, fent una campanya de vacunació. Vale, perquè entenc que a les granges afectades s'ha hagut de matar tot. S'ha hagut de fer buidatges sanitaris, sí. Perquè ha estat categoritzada dins d'un grup de malalties doncs, que són de declaració oficial Vale. i que si tens algun cas positiu suposa un buidatge sanitari. I un cop vacunades ja no tens perill. Per exemple, aquesta granja no hauria de passar mai res. Estan més cobertes. Tu, Damià, moltes gràcies per acollir-nos. Et fem entrega de la samarreta de l'hort. Gràcies. Ens hem sentit com a casa. Va, som-hi. Check! Vale, vale! Jefe! Vale!